L'edifici del carrer Botí número 8 de Manresa està patint una ocupació des de fa uns dies. Primer es va desprecintar l'edifici i des de fa una setmana està ocupat per un gruix força important de gent molt jove que durant el dia treuen runa d'aquest lloc que amenaça ruïna. I als vespres es veu un continu moviment de persones que entren, surten i pernocten. De moment ja tenen llum d'una presa que no pot ser pròpia, ja que la casa no pot tenir electricitat ni comptador. La policia local de Manresa, el regidor Joan Calmet i l'alcalde Marc Aloi han estat alertats pels veïns del que estava succeint en aquest indret manresà, però excepte una breu visita d'efectius de la policia local, no s'hi ha pogut fer res per fer-los fora. De moment, cap representant de l'Ajuntament ha volgut fer declaracions sobre aquesta nova ocupació, que se suma al nombre força elevat que hi ha a la ciutat de Manresa i que preocupen seriosament els manresans en diferents barris, sobretot al barri antic i a les Escudines. D'altra banda, aquest mateix dilluns sí que s'ha desallotjat un bloc ocupat al número 50 del carrer Oms i de Prat de Manresa, un edifici que, segons els veïns de la zona, estava ocupat per persones força conflictives.